van tots, eh? Després ja ens vindràs. Comencem? No, jo no. Així ja s'hi ve. Vale, vale. Ves, ves, amén. Ja, ja us aproparé. Thank you.
Sí.
el tipus de pressa, com m'ha dinat, no? Quin cotxe has baixat? Qui heu baixat, tu? Dioni? Dioni, què ha dit? Jo, Dioni, com vas? Thank you.
Pau d'Avinyó. Let's get it again.